aparença de realitat. Deixa enrere amics i amants, descobreix la fragilitat i el significat d'estimar. Amb els anys s'ha tornat gran, aprenentatge universal. El futur es fa passat i es present mortalitat. Dona expressiva en combat, alliberada immortal, caçadora de fugacitats. Ella era una i sola i havia de ser forta, controlava el seu destí, es feia clau per a la seva història. Ella era una i sola i havia de ser forta, controlava el seu destí, es feia clau per a la seva història. La Carme Jordi és astrofísica. Doctora i professora de la Universitat de Barcelona, té més de 21 anys d'experiència en recerca en els camps de l'astronomia i de l'astrofísica. És autora de 54 articles en revistes internacionals i de més de 100 en congressos. Membre del Comitè Científic de la Comunicació 25 de la Unió Astronòmica Internacional i de l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya, té 18 anys d'experiència en missions espacials. De fet, és membre del Comitè Científic de la Missió Gaia de l'Agència Espacial Europea i responsable del disseny de l'instrument fotomètric de la missió. La deixa sense res. Entre núvols, l'ocell la mirava, que hi ha els pètals, nua la flor. La Bettina Gotzenberg és nascuda a Barcelona, tot i que també té la nacionalitat alemanya. Es va llicenciar en Dret i fa més de 20 anys que exerceix com a advocada. La Bettina va pensar que el dret havia de ser més accessible a totes les persones, amb independència del seu nivell socioeconòmic. Per això va crear un nou model d'empresa que ofereix serveis jurídics amb un despatx a peu de carrer, sense necessitat de cita prèvia i amb preus econòmics i transparents. En 5 anys, el concepte de la Bettina s'ha convertit en la primera empresa low cost d'assessorament legal a l'estat espanyol. Ya se me ocurrió pensar que quizá habría que, los tiempos digamos estaban maduros para encontrar otra forma de acercar el derecho, el mundo del derecho a la gente. Es decir, eliminar barreras, porque el abogado hacer una consulta se asocia, y se asociaba desde luego, pero se sigue asociando con rancio, complicado, no sabes cuánto te costará. Y se me ocurrió pues montar una tienda legal, es decir, los servicios que damos son idénticos a un despacho, en cuanto a calidad pues incluso a lo mejor mejor que otros despachos, pero el servicio es un servicio totalmente de fácil acceso, es sin cita previa, tenemos unos horarios amplísimos, sábado por la mañana incluido. Tocamos todas las materias, hacemos el asesoramiento general, o sea, la gente normalmente viene a plantear una consulta previa, una consulta rápida, corta, pero en definitiva hacemos todo tipo de asesoramiento aquí en la tienda. La idea, lógicamente, es ir montando una red de tiendas, y la verdad es que ahora empezamos con la primera franquicia, montar toda una red de tiendas en todo el país. Para la gente que no pueda venir a la tienda físicamente, pues tenemos una tienda online.